Imagina un món on l'energia és neta, segura i inesgotable. Un món on podem dir adeu a la contaminació i al canvi climàtic. La fusió nuclear podria ser la solució al gran repte energètic que afrontem, perquè allibera una quantitat massiva d'energia, utilitzant l'hidrogen, un dels elements més abundants a la Terra. Però com podem fer-ho possible? La resposta és clara: invertint en recerca científica. El desenvolupament de la fusió nuclear depèn de la nostra capacitat per finançar i recolzar la investigació. Els descobriments científics són imprevisibles, poden ser ràpids i revolucionaris o progressar de manera gradual. La recerca en fusió nuclear és complexa, però les recompenses podrien transformar el món. Imagina un futur on tots tinguem accés a energia neta i sostenible. Un futur que impulsi el desenvolupament sostenible i redueixi les desigualtats globals. Per això és vital seguir invertint en recerca científica. Junts podem fer de la fusió nuclear una realitat que beneficiï tota la humanitat. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu't al canal per a més contingut sobre transició energètica.